Benvingudes i benvinguts a una nova edició del videopodcast Fem Vall d'Hebron amb tu. Som al restaurant Arrels, soc el Fran Garcia i avui ens acompanya la doctora Mònica Rodríguez Carballeira, directora de docència i del Centre de Simulació Avançada de Vall d'Hebron. Doctora, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Molt bon dia, un plaer. Gràcies per ser amb nosaltres. Sé que estàs molt ocupada, com sempre, i has fet un forat i t'ho agraïm molt. M'heu dit que era un moment de relax i dic, l'haig d'aprofitar. Molt bé, llavors sí, això és el que farem, relaxar-nos. Comencem Estupendo. pel teu segon cognom, Carballeira, que vol dir que ets gallega o de família gallega? Les dues coses, soc de tota la meva família és gallega i jo soc gallega, vaig néixer allà. De fet, vaig arribar aquí als 10 anys. I el meu primer idioma, el meu idioma matern és el gallec. De fet, el continuem parlant a casa. Els meus fills, que són catalans, el conte mentre eren petits sempre era en gallec i, de fet, l'entenen perfectament. S'atreveixen poc a parlar-lo, però sí, sí. Molt bé. Jo soc gallega. Si t'escapa alguna paraula en gallec, no passa Cap problema. De fet, Carballeira vol dir un bosc de roures. Un carballo és un roure. Si una carballeira és això, un espai amb molts roures. Molt bé. Aquí estem en un espai també que simula un espai verd. Sí, sí. Doctora, llavors, vens amb uns anys, amb els teus pares, amb la família, i com evoluciona aquesta infantesa fins a arribar a dedicar-te al món de la medicina? D'on et ve? De família? No. De fet, vinc d'un poble petit de Galícia, tota la família és de l'entorn rural i molt modest, no hi ha cap metge a la família, de fet, nosaltres som els primers universitaris de la família, i no et sabria dir d'on em ve, sí que, bueno, probablement, el meu pare i la meva mare eren els perruquers del poble. A més, allà, a part del negoci, teníem l'hort, conills, gallines. I el meu pare era el que s'encarregava de posar les injeccions, inclús a la vena, de tota la gent del poble i voltants. Hi havia metge, inclús els animals. Hi havia veterinari, però en aquell moment, si el metge es recetava, imagino, molta penicil·lina i moltes coses punxades, i el meu pare era el que havia de punxar. I jo recordo, a més, ho recordo realment amb admiració, aquelles jeringues de vidre, de ferro, que s'havien de posar a bullir durant molt d'estona. A més, recordo que el meu pare era molt cuidador, sí, metòdic, i tenia els seus calaixos per les unes, per les altres. I bueno, jo quan el veia fer això, també recordo que l'únic que no li agradava era posar injeccions als nens, perquè deia que l'agafarien mania, els fossin grans. Però sí que la gent del poble i dels voltants, ell era qui anava, inclús recordo algunes escenes d'animals en situacions molt complicades i que si no hi havia el veterinari o inclús del veterinari venia a ajudar-lo, no sé, recordo una escena molt curiosa d'un porc petitó que l'havia trepitjat la mare i tenia tots els budells a fora, i recordo a sobre d'una taula, jo estava mirant, bueno, recordo com si fos una pel·lícula en aquell moment, no? La meva mare i el meu pare, com estaven netejant tot, cosint això, amb la qual cosa imagino que devia venir d'allà, l'afany de dedicar-me a tenir cura d'éssers vius. I tot això ho recordes quan tenies menys d'11 anys? Sí. Quina memòria. Quina memòria detallada, a més a més. Sí que és una època molt... Sí, molt marcada. De fet, malgrat vam venir aquí als 11 anys, mai vam trencar el cordó umbilical, no? La casa de la família continua allà, és la casa de tota la família, anem tots els anys. Ara la meva mare, abans els meus pares anaven tot l'estiu i tots és el punt de trobada. I en el poble jo sempre he mantingut una situació com qualsevol altre estudiant. Els estudiants anaven durant el curs a la capital i a l'estiu tornàvem i érem els que organitzàvem tots els festejos. I jo era una més, vull dir que estigués a Barcelona i els altres a 20 quilòmetres, però jo sempre he estat molt integrada amb tot això, per tant, continuo, malgrat són 10 anys i aquí hi ha molts més, doncs el sentit de pertànyer i les vivències són molt vives. I després, quan arribes a Barcelona, des dels 11 anys fins que vas començar la universitat, com d'alguna manera consolides aquest interès per la medicina? Sempre. I sempre tenia molt clar que volia dedicar-me a la medicina, i des del primer moment, i et diria que si vaig tenir un moment de crisi va ser a tercer de medicina.
I això no fa molt que li he explicat a més als meus fills. No? En aquell moment la carrera era una carrera bastant tediosa. Era passar-te... Vaig fer la carrera al clínic i era des de primera hora del matí, des de les 8 del matí a les 2 de la tarda, asseguda amb uns bancs molt incòmodos, amb un fred, recordo, tremendo, a l'hivern, i amb una persona que amb més o menys gràcia et recitava un llibre. Punto pelota, no? I jo tercer de carrera... Que ha canviat això ha canviat. Home, sí. A tercer de carrera vaig pensar, per això estic jo aquí, això no era el que jo... A més, recordo la sensació, ostres, no havia entrat mai en un hospital, mai, ni com a visit... Bueno, vaig néixer, però mai més, no? I deia, no tinc ni idea de si això és realment el que jo esperava. I en aquell moment l'alternativa mera era dedicar-me a ciències polítiques. Vull dir que blanco i negro. Estava ficada en moltes associacions, el món associacionista d'aquí m'agradava molt i tal. Aleshores, a tercer de carrera, un doctor del clínic, el Josep Font, que era professor de pràctiques, ens va oferir, si volíem passar l'estiu, en aquell moment no hi havia tots els controls que fem ara de docència, que ara ens hem convertit en una cosa molt limitant, però en aquell moment no, si ens volíem quedar a l'estiu com a estudiants allà. I 3 ens vam quedar. Va ser el primer any que no vaig anar de vacances al meu poble i allà em vaig enamorar del tot de la medicina interna, de les malalties autoimmunes que al final m'acabaria dedicant, i quan va arribar setembre, durant l'estiu érem 4. 3 dels 4 vam decidir que no tornaríem a la facultat. I des d'aleshores, els 3 anys següents de carrera, tots els matins era anar allà, érem R0, residents de... Anaven a més a arribàvem a les 7:30 del matí per veure els ingressos, després ho explicàvem als residents, participaven de tota la vida i per la tarda estudiàvem pel nostre compte. Si no tornava a la universitat? No. Es podia provar sense anar? Totalment. No us penalitzaven el fet de no anar? En absolut. I eren èpoques també que eren molts estudiants, però no ho controlaven. I a més eren un tipus de classes, com et dic, absolutament reproduïbles, encara que no teníem internet, però era... amb el llibre t'ho podies fer perfectament. A més, teníem una colla de gent que compartíem apunts i, la veritat és que molt bé. I després vaig fer el MIR i recordo la sensació el primer mes de treballar, que deia, uau, i ara em paguen per fer el que porto 3 anys fent, no? O sigui que va ser una època molt, molt apassionant i ja et dic, vaig estar a punt de deixar d'abandonar la vocació perquè realment no sabia el que estava fent. I aquí autoaprenentatge d'aquests 3 anys, de també una lliga amb la docència a la que dediques darrerament. Home, jo diria que tots són fruit del context i de l'experiència que hem viscut, no? I per mi aquells anys van ser apassionants, m'ho vaig passar molt bé, i després, quan vaig acabar la meva formació com a resident i vaig començar a ser adjunta, a partir del quart, 5è any d'adjunta ja em vaig començar m'agradava molt la recerca i m'agradava molt la docència. Vaig començar com a tutora, primer tutora dels de família, després tutora hospitalària, després cap d'estudis, ja mai he deixat aquest camí, sempre m'ha apassionat. Probablement perquè l'experiència aquesta prèvia vaig veure que la manera de com es traslladava el coneixement o com es volia ensenyar marcava clarament el camí. Els inicis marcaven tota la trajectòria. Sí, totalment. I tu com vas compaginar aquest interès que deies per la medicina interna, autoimmunes, no? I la docència. En quin moment és que em dius, escolta, vull fer una altra, vull una cosa a l'altra, les dues a la vegada, com va fer? Sí, d'entrada era... En aquell moment no teníem la docència, encara ara, ho hem de dir amb la boca petita, però som la germana pobra, diguem-ne, dintre de totes les institucions sanitàries. I nosaltres potser som dels més privilegiats a Vall d'Hebron, però el sistema que tenim prioritza molt més els indicadors i els resultats assistencials, i en aquell moment això encara molt més. De manera que vaig començar, hi havia l'oportunitat de ser tutora, jo estava en un entorn on tenia molts residents, i el resident em demana presenta't i tal, vaig pensar, uau, doncs per què no? I vaig començar així, sent tutora, i era una activitat que feia absolutament a part de tota l'assistència, no teníem cap tipus... És més, quan el 2009 vaig començar com a cap d'estudis, en lliuraven només un 20% del temps, o sigui, era una activitat que havia de fer absolutament fora del meu horari laboral. I trobes a faltar els pacients que tenies els primers anys de la teva dedicació assistencial? Quan em van oferir venir aquí, que va ser un moment
important, molt important també, i una decisió molt difícil, però una de les coses, de les condicions que vaig posar és que em deixessin continuar portant una consulta, i encara tinc una consulta aquí els dijous a la tarda. De fet, faig una mica la broma, no sé si això és molt políticament correcte, però dic... Això ens agrada, encara que no ho sigui. Per la tarda, quan els altres se'n van a la privada, jo em vaig a la meva consulta d'aquí. Probablement és una sensació... Tu te'n vas a la pública. Sí. I continuo tenint-la perquè m'aporta confort. És a dir, jo per sobre de tot, i encara que ara, diguem-ne, per lo que em paguen i el que s'espera de mi són uns resultats en l'àmbit de la docència, jo em continuo sentint, òbviament, metge, i poder dedicar-me i poder tenir pacients per mi és un moment com de tornar a omplir-me d'això. No és que l'altre no m'agrada i que m'agrada, però m'agrada mantenir aquest cordó umbilical amb el que he començat sent i continuo sent. I a més, jo que he arribat aquí en el 2017 venint d'un altre centre, tenir aquesta visió des de la perspectiva assistencial, des de la trinxera, m'ajuda molt a entendre coses que probablement si no veuria, no? I crec que és molt útil. De fet, és una de les coses que a la gent que en tinc al meu equip, sobretot ara quan hem creat el centre de simulació, doncs un dels criteris que hem utilitzat i que continuem utilitzant és la gent que tenim que es dedica a fer docència però que continuïn fent assistència, perquè creiem que ens ajuda a ser millors docents. Per mantenir aquest contacte directe amb la realitat, crec que nosaltres, sobretot la part de simulació, però en general des de la formació, hem de donar resposta a necessitats reals, i aquestes necessitats reals les coneixes molt millor si tu també estàs en aquella realitat, no? Per això, per les dues coses, m'agrada, m'apassiona, m'agrada molt els pacients, m'agrada molt la medicina, però a més crec que em fa millor des de la part de la gestió docent, no? Quin és el teu millor record amb un pacient? N'hi ha moltíssims, No sé si és el millor, però probablement un dels més impactants. I a tots ens passa, que n'hi ha pacients que impacten molt, i n'hi ha diverses coses al voltant d'aquest cas. Va ser un cas tremendo, un home jove. Les malalties autoimmunes que jo portaven sobretot afecten a gent jove, més dones, però aquest era un home que tenia una malaltia molt greu, que el va portar primer a perdre la vista i després en una situació molt greu on va haver d'ingressar a la UCI. Era un Nadal on estava ingressat a la UCI. Jo havíem anat a dinar el dia de Nadal a la casa dels meus sogres i des de la UCI em comentaven coses, tal que al sortir d'allà li dic a la meva parella i els meus fills: anem a passar un momentet per l'hospital, un momentet. De formació professional. Sí, cap problema i tal. Vam arribar a les 5:15 a l'hospital i es van quedar en una zona de vel, els nens eren molt petits en aquell moment, i vam sortir de l'hospital a les 9:20. No? Suposo que el seu pare es va dedicar a entretenir-los i tal, però dies després els meus fills em preguntaven: aquell senyor que vam anar a veure, com està, no? I després, en relació també amb aquest cas, hi havia una nena petita, una filla, que va ser un ingrés perllongat i molt dur, que va patir molt aquesta situació. Al final el pare estava i està viu, va sortir de tot això, i potser el moment més emocionant va ser mesos després aquesta nena que em ve a veure amb la seva mare i em fa una abraçada molt gran. Per atendre aquesta nena mentre el seu pare estava ingressat a la UCI, jo vaig haver de demanar ajuda psicològica perquè tenia molt clar que aquella nena havia de veure-li la cara a la persona responsable de cuidar el seu pare, i el pare estava en una situació que ella no la creia que era molt impactant, no l'havia de veure, i per mi era molt difícil manegar aquesta situació, no? I va ser molt llarga, no? Doncs aquella abraçada d'aquella nena per mi és una cosa que encara avui em posa les pells de gallina. Important aquest acompanyament psicològic, que no sé si ara es recomana també des de la part de docència, tots els professionals que estan començant, joves. Sí, jo crec que a tots, a tots els éssers humans, en algun moment de la vida ens va bé que algun professional de fora ens ajudi a gestionar emocions pròpies i de la gent del voltant. Però en les professions sanitàries, en les professions de la cura, aquesta gestió emocional és fonamental. I jo crec que és una de les parts
en les que probablement més hauríem d'incidir durant la formació. I és important, per tenir autocura, els professionals sanitaris hem d'estar bé i ens hem de saber cuidar per poder cuidar els altres, i això no ve amb la genètica ni ve posat de casa. Això s'aprèn i s'entrena, no? I en el moment actual aquesta és una situació que ens preocupa. I, de fet, tenim en marxa tot un projecte a l'hospital, que té un nom perquè és un projecte que hem passat pel comitè d'ètica, que li diem Gadamir, que precisament consisteix en intentar oferir als nostres residents la possibilitat de tenir aquesta autocura. Ho porten un equip, un parell de psicòlegs, i consisteix, a part de fer cada any, els hi passem una sèrie, és òbviament de participació voluntària, unes enquestes, diguem-ne, més que enquestes, són unes escales de salut emocional, i després els hi ofereix que un cop al mes hi ha un entorn on poden anar i compartir coses que a ells els hi poden resultar impactants, i això està guiat per professionals, no? L'experiència que tenim fins ara és de la gent que ho aprofita, és molt satisfactòria, i jo crec que ho hem de tenir molt present. Sempre, però actualment estem en un moment en què es parla molt el canvi generacional, com si fos un invent nou. El canvi és etern i és de sempre. I és fisiològic, i és saludable. Sòcrates ja deia aquesta joventut que no fa cas dels grans i que és ara de nosaltres. Vull dir, és normal que es produeixi. Jo crec que la diferència potser és que aquest canvi generacional, de fet, jo crec que és un canvi de context. Abans dèiem, no?, que tots nosaltres som fills del context on ens hem desenvolupat. Si el context canvia, canviem nosaltres, les nostres actituds, els nostres valors, probablement, i ara, com que el context és tan canviant i tan ràpidament, digerir aquest canvi doncs és més difícil, i potser per això se'n parla més. I l'últim any crec que participes en 3 o 4 taules rodones parlant de la perspectiva generacional, el xoque generacional. Home, ja està bé que ens ocupi, però jo no ho veig com una preocupació. El que tenim, i sobretot en l'entorn sanitari, és molt de talent. I aquesta gent que nosaltres hem d'ajudar a formar-se han de ser els líders de la sanitat de demà, i talent el tenen. I nosaltres tenim molt de coneixement que ens hem de preocupar que els hi arribi, perquè en el coneixement que ja tenim, amb els que ells generaran i amb el seu talent, la perspectiva pot ser molt bona. Però és veritat que no està evolucionant això amb l'harmonia que ens agradava. I és veritat, i aquí ara ja som el que parlàvem de la salut emocional, de que probablement els joves que ara ens estan arribant arriben en una situació emocionalment, no sé si més feble o més fràgil, i crec que en part és culpa de la societat en general. És la meva impressió. Durant la infantesa i la primera joventut, la majoria de joves ho tenen bastant fàcil i sembla que tot és senzill, i en el cas, per exemple, de la medicina, més pel sistema que tenim, que jo crec que és molt criticable, però anem seleccionant aquella gent que treu millors notes i els anem ficant en una situació de competició per entrar a la universitat, per treure't un MIR, per arribar a un hospital. Vull dir que quan arriben aquí, arriben amb una carrera competitiva brutal, on han hagut de deixar un gran esforç pel camí, però a més, després arribem a una realitat que és dura, que és estressant, com qualsevol feina, però la nostra, a més, on estàs gestionant directament emocions pròpies i la vida i la salut de les persones, que jo els dic sempre el dia que entren, probablement som l'única professió o professions que sense que obrim la boca ja et posen amb tu confiança. Ostres, gestiona això sota les teves esquenes. No és fàcil, no? Amb la qual venen d'una primera infantesa o joventut amb tot sempre molt fàcil i els posem en un món difícil i, a més, amb unes circumstàncies socials que jo crec que també influeix. A la nostra època costava trobar feina, però podies independitzar-te relativament fàcil. Avui feina n'hi ha, però no es poden independitzar. Vull dir que de cop es troben amb moltes dificultats i això també s'ha de tenir en compte. Per tant, aquesta seria una principal diferència, no? Que abans era més difícil i ja estaven com més acostumats al que venia, i ara és més fàcil i després es troben de cop, no? Sí, sembla que els hi
posem davant un món de cotonets i el que troben no és un món de cotonets, no? Que tenim una responsabilitat segur i per això ens estem trobant, i se'n parla molt també, no? De que les noves generacions tenen problemes emocionals com hem tingut sempre, però ara potser en part és perquè els enganyem una miqueta. No els hi expliquem... I això em deia un amic no fa molt de temps, no? Que feia una reflexió de, bueno, és que una generació dura segueix una generació tova, no? Potser nosaltres hem crescut, la majoria, fills d'uns pares que han treballat moltíssim per oferir-nos a nosaltres les oportunitats que no han tingut, i nosaltres, sense que ningú ens digués res, hem mamat la cultura de l'esforç, no? I de que tot costava molt. Però ara és al revés, d'entrada sembla que tot és molt fàcil i després es troba amb una realitat dura. Vull dir, són una generació potser més tova perquè no els hem dit tota la veritat, i la realitat és que el món és dur, no? M'agrada molt aquesta reflexió i trobo que és molt encertada. Vull dir que aquest punt filosofal que estàs aportant m'agrada molt. També podies haver fet filosofia, eh? Bueno, m'agrada molt com a afició, molt. Bueno, crec que la filosofia ens ajuda a reflexionar, i quan el que ens agrada dedicar-nos a això, a formació o a traslladar el coneixement, intentant fer-ho de la forma més honesta possible, penso que és molt important entendre la persona que ho ha de rebre, quin és el seu esquema mental, els seus valors, perquè si no és fàcil caure en allò molt estàndard, no? És que no volen treballar, no es volen esforçar. Mirem-nos al mirall nosaltres també, mirem el context, parlem-ne, i en tot cas el que deia, el gran repte i l'apassionant és que és gent amb talent, és gent que liderarà el món i el món de la sanitat. Vull dir, fem-ho bé, donem-li tot el que puguem perquè puguin lluir, no? Tornem enrere amb el teu repte. El repte, estudies al clínic, continues progressant, ja penses en el tema de tutora, etc. Després, com evoluciona la teva carrera fins a donar el salt i bueno, el salt, sí, per nosaltres és un gran salt, del clínic a Vall d'Hebron. Sí. Què passa en aquests anys i com acabes aquí? Sí. Això sí que no ho veia venir, Haig de reconèixer que no ho veia venir, perquè a mi, malgrat la docència per mi m'agradava molt i crec que vaig dedicar, i crec que si després em van criar de Vall d'Hebron és perquè allà on estava vaig fer coses que en el món aquest de la docència suposo que van estar bé, però jo tota la meva activitat estava molt centrada en l'assistència i en fer recerca amb assistència, i m'apassionava això, i de fet em sentia reconeguda, valorada, treballava moltíssim, però m'agradava molt el que feia, i jo veia que veia més el meu futur de cara a anar creixent en aquest camp de la recerca, anar fent una unitat més gran. Estava ficada en l'entorn de les malalties autoimmunes amb els grups a nivell nacional, intentava participar en tot això, però és veritat que l'altre també anava fent coses, i probablement va arribar un moment crític on se m'ofereix l'oportunitat de venir al Vall d'Hebron. Era un canvi molt gran, i en aquell moment la meva decisió va ser vaig cap allà i em dedico de ple amb això, i l'altre passa a ser l'afició, i en aquell moment vaig pensar que era llançar-me a lo desconegut, però també vaig veure que les limitacions de la part assistencial i de recerca que jo estava fent probablement havia arribat a un nivell on en l'entorn que jo estava probablement aquí ja no podia créixer més, i van ser uns mesos d'anar decidint fulla a fulla exacte què fer, i al final ho vaig decidir, i el que tenia molt clar és que un cop presa la decisió seria cap endavant. Ja no hi ha marxa enrere. Clar, no és que no hi hagués marxa enrere, perquè de fet continuo molt, evidentment, tinc moltíssims amics, molt bona relació, i la institució on estava abans, haig de dir que sempre m'han dit i em van mantenir les portes obertes durant molt de temps, no? Però a nivell personal deia, no, si m'hi fico en una cosa ha de ser de ple, apostant i cap endavant. I després, a l'arribar aquí, el que vaig veure és que la perspectiva o la possibilitat que té un lloc com Vall d'Hebron és que només la marca ja t'obre moltes portes, no? O sigui, jo per fer en docència alguna cosa havia de trucar a molt arreu, picar moltes portes i tenia resultats més petits, i aquí només el fet de ser Vall d'Hebron
et feien molt, o podies accedir a molts més recursos, no? Ja tenia entre cella i cella la simulació i aquí vaig veure que això podia ser ja un desenvolupament realment gran. Tampoc en el primer moment, que vaig arribar en el 17 i en el 18 ja estaven lluitant per això, una cosa estratègica que sembla poc important però que va ser clau és trobar un espai buit. Com pot ser en un hospital un espai buit? No? I més a Vall d'Hebron. I més a Vall d'Hebron, clar. No? I en aquell moment ja vaig veure que hi havia una gran oportunitat. Tampoc preveia que poguéssim tenir el grau d'expansió que hem arribat de tenir. Avui som dintre d'un hospital, el centre de simulació integrat a l'hospital més gran, jo diria millor dotat de tot el sud d'Europa, però no només a nivell de recursos i d'espais o de parets, sinó que estem realment integrats dintre de lo que és l'organització. Vam començar pels residents, que això evidentment depenia també de mi, per mi era lo fàcil, però cada vegada a partir d'aquí estem integrant-nos més amb l'hospital i això jo crec que és el que realment aporta valor de canvi. M'agradaria pensar que som un de les... Motors de canvi. Sí, de les rodes de darrere que ajudem a que la bicicleta aquesta immensa de Vall d'Hebron sigui motor de canvi, de sanitat, de salut i de progrés. Com va ser la teva arribada a Vall d'Hebron, aquests primers moments? Bueno, era el que t'esperaves? El càrrec era el que t'havien dit, de totes les funcions, etcètera? Sí, diria que m'ho van posar fàcil. Aquí haig de tenir un agraïment molt especial perquè amb ell l'he dit moltes vegades al Tomàs Pomerola, que d'entrada la idea era que ell era el director de docència i ho va ser, jo venia com a cap d'estudis i subdirectora de docència, era una persona de la qual jo ja tenia molt bones referències prèvies i és una persona que tant a nivell professional com humà per mi és magnífica i això va ser un dels elements claus, probablement, no? El poder treballar i començar un projecte al costat del Tomàs va ser un dels elements claus. Després vaig veure també que a nivell estratègic, de direcció i de gerència, tot la que hi havia en aquell moment, com els que hi ha ara, em van semblar honestos en quant a que jo tenia molt clar, a mi la cadira en si no em diu res, el que vull és tenir marge d'acció i tenir possibilitat de desenvolupament. I em van semblar honestos quan em deien que realment hi havia interès en obrir camí i en fer coses noves amb aquest voltant. O com a mínim em van seduir i m'ho vaig creure. Però m'ho vaig creure tant que després vaig començar a treballar per fer-ho i de moment, en cap moment haig de dir que m'he sentit en aquest sentit ni traïda ni frustrada. Estem en plena època que comencem a parlar i d'atracció de residents. Per qui ha de venir el resident a Vall d'Hebron? Què oferim a Vall d'Hebron? No només hem de dir el que oferim, sinó, com dèiem abans, hem de pensar què és el que ells esperen. Que el que esperen les generacions d'avui és diferent del que esperaven les generacions de lo millor fa 10 o 15 anys, no? On buscaves, jo vull aquesta especialitat, on és el lloc que puc tenir més projecció de cap al futur i tal. No, avui això és una de les coses, però no és l'única i de vegades sí tampoc és la més important. El que estem veient quan analitzem com trien els residents, sobretot amb els últims del Covid cap aquí. No sé si el Covid influeix, probablement amb això sí, de vegades atribuïm al Covid coses que no influeixen, però aquí probablement sí. La tendència cada vegada és més a quedar-te a prop de la zona de confort on estàs i també és cert que el nostre sistema sanitari en general hi ha molts centres on es pot fer una formació molt bona i molt digna i com a més després tens l'opció de dir em quedo en un lloc petit, però després me'n vaig 8 mesos a fer 2 rotacions al Vall d'Hebron per veure l'alta complexitat, doncs, i aquí rebem cada any 500, l'any passat 576 persones residents de fora que venen a completar la formació aquí. Vull dir que es pot fer una residència molt digna amb quasi qualsevol altre lloc, inclús aprofitant-se dels centres en aquest sentit de més complexitat, no? Però, en tot cas, nosaltres, les armes que traiem a fora quan els hi parlem amb ells és que com a centre assistencial tenim, i això és una de les coses que dius tu també, des d'abans de la concepció fins al final de la vida, i que tenim alta complexitat,
però també tenim 450.000 persones al nostre voltant que venen aquí per qualsevol problema de salut, de manera que també aquí et pots formar amb el més freqüent i el més banal, que és molt important. Serveix molt poc que jo sàpiga molt de la virgueria que veuré molt poc, però no sàpiga res de lo que veuré cada dia a la consulta. Per tant, en aquest sentit, els insistim molt en que aquí tenen les dues coses, l'alta complexitat i la prevalença més que hi ha a la nostra voltant. I després, que malgrat això és molt gran i té l'avantatge de que no només aprens del teu entorn més directe, que és la teva especialitat, sinó que contínuament estàs en reunions, comitès, comissions, xerrades, sessions amb molts altres especialistes dels que aprens moltíssim. Això és una de les avantatges del tamany, però aquest gran tamany pot tenir un aspecte dissuasori de veure-ho com una cosa freda i distant. I sempre els diem que no, malgrat són molt grans, després cada nucli és una petita família, no? I al final som una gran família de famílies, no? Perquè això és així realment, no? On acabes tu tenint el nucli social i de recolzament és amb el teu entorn més immediat. I això és molt important perquè, tornant també a la necessitat de cura, una de les coses que veiem que és més important per confort de qualsevol professional és tenir un bon equip de suport al voltant. I per això ho diem, som grans, i això té avantatges i té inconvenients, però que ningú pense que som hostils, perquè no, tens al teu costat aquesta zona de confort que et pot garantir aquest benestar emocional que és essencial i necessari. No? I com creus que els joves, que has descrit perfectament abans què els hi passa ara o com es relaciona l'entorn, com es relaciona això amb Vall d'Hebron? Aquesta manera de ser i de l'entorn, i especialment amb Vall d'Hebron, tot plegat com es conjunta. Per això et comentava d'entrada, jo crec que el fet de dir és que ja tinc la màxima complicitat és un argument que cada vegada sedueix menys i pot estar contrarrestat per aquesta por a la gran institució, a la hostilitat, a la competència, aquestes idees, o la competitivitat que es veu des de fora, i per això insistim en dir que no és així. Que cada vegada són els grans hospitals, Vall d'Hebron i parlo dels altres, també cada vegada també són més oberts i aquesta cura, aquesta relació més propera, també és una realitat amb aquests grans hospitals. No? Per això, quan anem a presentar l'hospital, sobretot que anem a les jornades aquestes que es fan a Madrid a nivell nacionalitat, les preguntes que sempre surten van al voltant de la por que fa el gran hospital i de l'idioma. Això, a dia d'avui, ens ho continuem preguntant i jo sempre... Per mi és una resposta molt fàcil, us ho diu una gallega, vull dir, és que no l'idioma en cap moment, i som un hospital on més de la meitat de la gent que tenim formant-se ve de fora de Catalunya, i d'aquests la meitat venen de fora d'Espanya, i mai ningú s'han anat per aquest motiu. Al contrari, sempre els hi comento, quan arribeu us oferim sempre un curs de català, ningú l'acaba. Ningú l'acaba, perquè acabes veient que t'entens amb tothom i quan portes uns mesos, doncs això no és cap barrera ni cap problema. No? Però són les dues coses que des de fora potser fa por, no? Que sigui una cosa hostil per lo gran que és i lo de l'idioma que bueno, a mi em sembla increïble que a dia d'avui això es continuï a veure com un problema. Com són les primeres setmanes o mesos d'acompanyament que fem? I la importància del tutor també amb això, no? Sí, la importància del tutor és m'agrada aquesta pregunta. És lo típic. Perquè realment una de les coses que marca molt és com t'acullen en un lloc. No? Probablement és això de que es diu que tens un minut per causar bona impressió. Bueno, doncs com a institució, el com acollim els professionals és molt important. I intentem cuidar-ho molt. De fet, quan els residents estan a punt d'arribar, enviem tots els anys enviem un correu als caps de servei dient-li durant les primeres setmanes són més nostres que vostres, els seus de deixar. Farem un curs que li diem un curs d'immersió, on si parlem de coses, parlem de valors, parlem del respecte a la intimitat, la confidencialitat, drets i deures dels pacients, de com utilitzar xarxes socials amb respecte a la institució, als pacients, els ensenyem com va el sistema informàtic, els còdics que hi ha dins de l'hospital. O sigui, intentem que mica en mica es vagin familiaritzant.
Intentem sempre que puguem barrejar-los entre especialitats per ajudar una miqueta a fer xarxa, no? Que són la promoció del 26, doncs que tinguin alguna en comú que d'entrada, perquè sabem segur que els de cada especialitat no conviuran segur, però intentem afavorir que es relacionin entre si. I són unes setmanes que intentem que siguin d'introducció a la institució, a la realitat. També parlem de coses dures, difícils, perquè la professió ho és, però que puguin tenir una entrada suau. I una de les coses que hem fet al canvi aquest any, que jo porto anys ja intentant-ho, era difícil demanar que aquest primer mes, a part de que els deixin venir a totes aquestes activitats formatives, que estiguin a la seva especialitat. Perquè si tu agafes l'especialitat X, però des del primer dia et saluden 4 persones i no es tol perquè et diu has de rotar per allà, per allà, per allà, i per aquí vindràs dintre d'un any, no es fa l'arrelament. Si aquest primer mes estàs amb la teva família, amb la teva especialitat i a més amb aquest acompanyament, aquesta entrada jo crec que serà molt més suau. I és una cosa que encara ho hem de millorar, però que jo crec que és molt important fer-ho bé. I a l'hora de triar l'especialitat, creus que ho tenen més clara que abans? No. O menys? Han canviat molt, com ha canviat la manera de triar, des d'abans jo crec que ja tenien molt clar, vull fer aquesta, aquella i aquella especialitat, no? Amb la qual buscaré, els centres són més recomanen aquestes especialitats. Ara jo crec, no és que ho tinguin menys clar, és que la seva manera de triar és diferent. Estan més oberts, vull dir, tinc més opcions, hi ha molt poca gent que vagi directe cap a una especialitat i a més entren en valor altres coses com pot ser la proximitat. Un dels problemes que tenim a les ciutats més grans és l'encariment de la vivenda. Jo ho contrarresto sempre quan vaig a Madrid i ens hi tenemos mar, però, clar, hi podeu anar a viure, no cal que visquiu a Barcelona, estem a 20 minuts de zones que són més barates a la perifèria, no? Però és una cosa que també la tenen molt en compte. Si és difícil per qualsevol professional trobar una vivenda, imagineu-vos per una persona que té un sou, que és un sou molt justet, no? Això és un element que juga segur en el moment de triar. Com continua després l'acompanyament del resident? Després de les primeres setmanes, mesos, després què és clau en cada etapa? Com ho resumiries? Aquí és on la figura del tutor que tu deies abans és com cada vegada agafa més interès. Si al principi és aquesta tasca, aquest curs d'acollida on participen uns 140 professionals del Vall d'Hebron estan implicats en aquestes activitats formatives, però a partir d'aquí la figura clau passa a ser el tutor o la tutora, que sempre li diem el mateix. No és qui forma, formem tots els que estem a la institució. El tutor o tutora ha de fer l'acompanyament i en aquest acompanyament es tracta de garantir, perquè sempre comento el mateix, però nosaltres tenim un compromís amb la societat i hem d'enviar a la societat especialistes competents. I això és una línia vermella, que no disminuirem el dintell. Enviarem segur especialistes no competents, molt competents. Però per arribar a això, de vegades en el camí hi ha situacions que hem de fer adaptacions, o bé perquè hi ha algun tipus de circumstància amb la pròpia persona, algo tan comú com un permís de maternitat o paternitat. Bueno, això t'ha de permetre, òbviament, gaudir d'aquest permís sense que impacti amb les oportunitats de formacions que tens. Doncs això implica modificar l'itinerari formatiu perquè acabis assolint aquelles competències que tu necessites i que nosaltres ens hem comprometre a que tindràs, no? O poden ser altres circumstàncies. Doncs en aquest acompanyament, o amb algunes especialitats, al final hi ha gent que vol anar més cap a un cantó de l'especialitat o cap a un altre. Tot aquest acompanyament qui l'ha de fer és el tutor o la tutora, i és una persona fonamental, de la mateixa manera que dèiem abans, no? Que durant la carrera algú a mi em va fer fora de la carrera per no tornar a la universitat. Doncs es tracta que aquest acompanyament realment el condueixi cap a aquella excel·lència en competències que volem que tinguin els especialistes que enviem a la societat quan surten de Vall d'Hebron. També la formació en recerca és important aquests anys. Sí. Jo crec que ho és per qualsevol professional. Quan abans parlàvem de la meva trajectòria prèvia, jo havia fet tota la recerca que podia, no tant per fer currículum amb recerca, que no em canviava la vida i no me la va canviar, sinó perquè
creia i crec fermament que fer recerca t'ajuda a ser millor professional a nivell assistencial. T'endreça el cap, t'ajuda a ordenar les teves preguntes, a com buscar les respostes, a treballar en equip, a ser curiós i a evolucionar buscant la resposta amb aquesta curiositat. No? Per tant, estic convençuda que la recerca o la mentalitat de la recerca ajuda a ser millor professional. Vol dir això que tots els professionals han de fer recerca? No. Algú pot ser, no, és que jo em puc dedicar només a la clínica o només a la meva àrea de competència. Perfecte. Però com a mínim has de ser capaç de tenir unes nocions bàsiques, encara que tu no en facis, per entendre la recerca que llegeixes. No? I això vol dir que sí, estic convençudíssima que durant la residència hem d'oferir la oportunitat o la formació per tenir unes nocions bàsiques en recerca. Però com a més estem a Vall d'Hebron, i a Vall d'Hebron tenim tot un BIR, tot un BIO, un CEMCAT i gent que en general fa moltíssima recerca, això ho hem d'aprofitar. I per tant, més enllà de l'oportunitat de formació bàsica obligatòria per tots, qui vol, nosaltres hem dissenyat un curs que han fet els companys de recerca de l'hospital, són 3 mòduls, que és un curs que haig de dir que crec que és molt bo, és molt pràctic, és un curs online que ja el tenim a l'abast de tots els professionals, no només dels residents, i que precisament ajuda a fer aquesta immersió al nivell bàsic, intermig una mica més, o l'avançat, per qui vulgui aprofundir en el món de la recerca, que realment té les eines formatives, i això ho complementen en el cas de la residència, al final, amb estímul, et formem, però més al final t'estimulem. Com? Amb ajuts. I amb això haig de dir, i tu saps que estem molt contents aquest any perquè ja des del 2018 tenim ajuts per residència, fèiem cada any 4 d'un any i després una d'elles podia continuar 2 anys, però aquest any hem aconseguit, amb l'esforç de tot, tant de l'hospital com dels centres d'investigació, nosaltres amb l'Aula Vall d'Hebron, em donar un impuls molt important amb aquest estímul de la recerca en l'entorn de residents, perquè hem passat a tenir 6 ajuts post-residència de 2 anys convocats cada any, i crec que això realment és una manifestació molt clara de la línia estratègica que suposa la recerca en aquesta institució, i és una gran oportunitat pels nostres residents. Qui vulgui pot sortir realment amb una formació i amb una oportunitat molt clara. I crec que això és un punt molt important. Per tant, tenim la pota tradicional del pacient, la pota de recerca, que cada cop més important, i després la pota de la virgueria que dius tu abans, no? Sí. Com es formen amb virgueries amb el Centre de Simulació Avançada? Virgueries. Què és el Centre de Simulació Avançada? Mira, ja m'agrada que, per veure això que diguis virgueries, que no, los muñequitos. Durant molt de temps, lo de la simulació... Sí, durant molt de temps eren aquests del que fan teatre i que juguen amb uns ninots, no? Bueno, la simulació en el nostre entorn ha arribat una mica tard, però ara està arribat amb una gran força. Crec que en els últims 5 anys hi ha una gran explosió, i modèstia a part, crec que Vall d'Hebron té una mica de responsabilitat amb això. Però ja fa anys, sobretot des del 2010 cap aquí, que especialment amb el món anglosaxó que ho lidera, la simulació clínica ha esdevingut un element clau en la formació, en l'aprenentatge i l'entrenament, en la formació dels professionals, tant amb habilitats tècniques, que és amb el que pensem sempre, com intubar, com punxar, i amb les habilitats no tècniques, o toves, maldites toves, que jo tinc no sé si una obsessió, però un interès molt especial amb aquestes habilitats no tècniques, perquè crec que són la clau del professionalisme i de l'humanisme, això que diem ara, no? Un pot ser molt bon fent diagnòstics amb el bisturí, amb una placa de Petri o amb un aparell de radiografia, però si no et saps comunicar amb el teu equip, amb el pacient, escoltar la família, si no saps prendre decisions en un determinat context o liderar un projecte, la professionalitat queda molt coixa. I tot això no ve en els gens ni ve posat de casa. Tot això s'aprèn i s'entrena. I la simulació és la manera que està demostrada que és la més òptima. Per què? Perquè és el més semblant a treballar amb l'entorn real, però en realitat estàs en un entorn on tu controles tot el que passa i no hi ha pacient. Per tant, estem
segurs, no fent mal a ningú. Es podem equivocar, ens hem d'equivocar, perquè convertim l'error en un element d'aprenentatge. I això a nosaltres ens agrada pensar que també és un canvi cultural. No només aprenem i entrenem en aquest entorn segur que és l'entorn de simulació, sinó que ara, i fa molt poquet que hem obert el nostre centre, va ser a l'abril del 22 quan el vam obrir de tot, però ja des de l'any passat estem intentant potenciar molt la simulació in situ. Per què? Perquè el que es tracta és aquesta mentalitat, aquesta manera de fer les coses, que siguem capaços d'aprendre de l'error, de reflexionar i tornar a mirar tot el que hem fet plegats, què podia haver fet millor jo, què podies haver fet millor tu, com a mi m'afecta el que tu fas. Aquesta manera de treballar la voldríem traslladar a la rutina diària de la forma de treballar dels professionals. Per això, des d'un principi, hem volgut insistir molt en tenir companys professionals que, a part de que són experts en la seva àrea de ciència, coneguin la metodologia de la simulació. Perquè, com deia, no és un teatre ni és un parc d'atraccions per jugar amb ninos. És una ciència de com ensenyar i de com fer veure als altres el marc mental que es posa en marxa quan tu has d'aprendre o de canviar una conducta. Anar una miqueta a les arrels del coneixement. Però quan tenim aquesta gent formada, no només ens serveix per fer una activitat de simulació allà al centre, sinó que quan tornin al seu lloc de treball, en un moment determinat puguin ser capaços de dir hi ha en aquest procés alguna que no acaba de funcionar. Anem a muntar una simulació aquí on treballem, entre tots, per reproduir el que fem i com ho podem millorar. Perquè, a més, això ens permetria fer la simulació d'equips naturals. No només els metges, no només les infermeres, sinó tothom. Des de la persona que està a la secretaria, la persona que porta la camilla, la persona que fa d'auxiliar, tot l'equip que participa en un procés, anem a reproduir-lo junts i anem a comentar junts si ho podem millorar o no i com. Això des d'un principi sona una miqueta arrogant, no? Però realment la visió que tenim és intentar fer aquest canvi en la mentalitat de la gent. Ens equivoquem? Sí, ens podem equivocar, però el que no pot ser és que mirem cap a un altre cantó. Aprofitem-ho entre tots, ajudem-nos a equivocar-nos menys, no? I a fer una assistència de més qualitat i més segura. No? I la simulació és una eina, cada vegada tenim societats científiques, tenim congressos internacionals, tenim cada vegada més evidència del paper que pot jugar com a transformador en aquest sentit. No? I és la nostra estratègia, anar cada vegada formant més gent. Tenim ja més de 200 professionals, sembla molt, però és que som 10.000, però formats que intentem anar expandint aquesta cultura. No només residents, qualsevol professional de qualsevol... No, als residents també els hi oferim, però la possibilitat de fer un curs de formació que els hi surt gratis. Si acaben a la residència, que poden tenir també aquest certificat d'instructors bàsic en simulació, però oferim a la resta de professionals. Sí que és veritat que al principi venia molta gent per curiositat només. I ara el que demanem és que hi hagi un cert compromís de que hi hagi un retorn. Vull dir, fer aquesta formació que és molt costosa en temps i en recursos, per tant el que volem és que la gent que formem que realment després ho apliqui, perquè la institució en gaudeixi d'aquest coneixement. Una activitat o un projecte també molt interessant dintre del centre de simulació és la relació amb el pacient, la participació del pacient, no? Com fer co-crear simulació amb el pacient. No? Sí. Jo diria que si mirem a part de la part de formació, que és el que hem estat parlant fins ara, no? Altres dues línies de simulació jo crec que destaquen molt. Una és la innovació, que ja des d'un primer moment vam tenir molt clar que havia de ser una línia estratègica i es relaciona molt amb la recerca. Si jo et deia que crec que fer recerca ens fa millors assistencials, fer recerca en docència també ens fa millors docents. No? Per tant, des d'un principi hem tingut molt de cura en intentar posar indicadors, mesurar el que fem. Ens pot semblar meravellós una idea que tenim, però si no la mesurem no sabrem si realment és meravellosa i aporta valor o és una ocurrència que no té valor. No? Però, a més, també intentem donar resposta a la necessitat de desenvolupar eines o procediments
que puguin donar resposta amb això, i aquí estem desenvolupant simuladors, tenim alguna patent en tràmit, i sobretot en el que hem avançat més, i ho hem fet gràcies a ajuts que hem rebut tant d'Europa com del Ministeri i de la Generalitat, és desenvolupar una eina que permeti que la simulació arribi a tot arreu, la plataforma Simmons. Si tan bona és, creiem que ha d'estar a l'abast de tots els professionals, i això vol dir que no calgui que hi hagi una despesa com la que nosaltres hem hagut de fer aquí, gràcies a fons europeus, però això no pot estar a tot arreu. Aleshores, el que no volem és que la simulació sigui un element d'inequitat. I això ens ha preocupat i ens ha ocupat, i és una de les coses que mou aquesta línia d'investigació per crear una plataforma que és el mateix que tenim en el centre presencial, que ens permeti fer simulació des de qualsevol part del món. I l'hem utilitzat a nivell internacional, a nivell nacional. I ara ho estem desenvolupant una àrea molt concreta perquè els companys de primària puguin fer simulació de Tortosa, Tremp, Olot, a tot arreu, i puguin utilitzar-lo per expandir els seus procediments, els seus protocols i el seu coneixement. I és una eina, a més, que incorpora IA. Per tant, la part d'innovació dintre de simulació és una línia que hem potenciat i que crec que hem fet una aportació en aquest sentit a la ciència, a la societat i a la sanitat, que crec que pot ser molt interessant. I en els últims any i mig ja, seguint també una línia estratègica de la institució, que és tenir present aquesta perspectiva de la ciutadania, nosaltres també ens vam fer la mateixa pregunta, sobretot per algunes formacions com la que comentàvem abans, no? La comunicació, per exemple. Nosaltres podem dissenyar una activitat formativa que ens pot semblar genial, però vam pensar que aquí ens faltava la perspectiva del receptor, del ciutadà, del pacient. I ja fa un any i mig que amb les companyes d'atenció de la ciutadania vam crear un comitè estable de treball amb pacients interessats en aquesta àrea. L'any passat, a la setmana de simulació, i aquest any ho tornarem a fer, vam fer activitats formatives de 4 hores perquè la gent entengui què és aquesta metodologia, entengui això que no és un teatre ni una sala de jocs amb ninos, sinó que és una metodologia i una ciència que hi ha darrere. I vam finalment acabar amb la gent que tenia realment més interès, formar-los com a instructors en simulació. I tenim 7 ciutadans, pacients, apassionats per això, que els tenim formats i que ara els integrarem amb l'equip de disseny d'una activitat formativa que tenim previst posar-la en marxa cap a finals de setembre o octubre, on ells no és que siguin actors fent de pacients, això ja en tenim. Seran part de l'equip docent que dissenyi l'activitat, els resultats, que ens ajudi a posar-la en marxa i avaluar-la després. I ens fa molta il·lusió, realment creiem que s'han utilitzat pacients per a algunes activitats, sobretot això, fent de pacients, no? Fem que el resident faci una entrevista amb una persona fent realment de pacient. Interessant, seguríssim, però nosaltres volem que realment estiguin al nostre costat, amb el costat que ens ajudin a ser millors docents, formant part de l'equip. Veurem com surt. Il·lusió i ganes en tenim moltíssimes, i de fet darrere d'això també ho hem fet amb una estructura científica per anar mesurant el que estem fent i veient si realment encaixem, si estem tots a gust. Nosaltres amb ells ho estem, esperem que ells ho estiguin també amb nosaltres i que puguem tenir resultats aviat. Tornem als residents, i quan acaba la residència, què passa en aquell moment? Què passa amb vosaltres? Què passa amb els tutors? Què passa amb els propis residents? Com és aquest moment? De continuar, de marxar? Això també depèn molt del context. Fa uns anys, probablement perquè hi havia menys oportunitats formatives, tots aspiràvem a acabes la residència, però feia una miqueta de por llançar-te al buit, ara tota la responsabilitat serà meva, i tothom intentava quedar-se una mica més en el lloc on s'havia format, i això era una cantera molt bona per fer recerca, tothom havia aprofitar per fer la tesi i tal. Ara, això és una miqueta menys perquè hi ha molta oportunitat formativa. I probablement aquí la tentació de dir me'n vaig ja a fer d'adjunt amb una planta i amb unes condicions i amb un sou i tal, és, diguem-ne, una alternativa molt atractiva per dir-te no, jo em seguiré aquí 2 anys formant-me millor i sacrificat. Ara hi ha més gent que es va directament acabant la residència i mesos abans ja s'estan dient quan s'acaben que tinc feina per tots, no?
No sé si això és bo o dolent. A nivell individual probablement és bo que hi hagi molta feina, però també crec que el moment en què acabes la residència durant aquells anys són uns anys magnífics per continuar consolidant el coneixement i per créixer més, no? Per tant, aquí diria que la situació té clars i foscos, no? I cadascú ho ha de decidir. En un centre com el nostre continua havent-hi molta gent que s'hi pot mantenir-se el vincle amb Vall d'Hebron, tant a nivell assistencial o a nivell de recerca, això continua passant moltíssim. Això volia preguntar, perquè molts, precisament els que han passat per aquesta taula, ens han explicat que van començar la residència i que encara continuen aquí. Sí. Això encara és així? Ha disminuït el percentatge, no? Ha disminuït per això, perquè abans teníem el que dèiem l'R7, l'R8, l'R10, l'R12 esperant que sortia una plaça i continuaves aquí vivint de beques i tal. Això ha disminuït perquè hi ha molta oferta formativa, de feina. Hi ha molta oferta de feina i, clar, ho pots fer un temps, però ara jo crec que ja no trobes enlloc una persona que porti 6 anys esperant una feina aquí perquè li han ofert feines atractives al voltant. Per això ha disminuït pel context simplement laboral. Parlàvem abans del present, de com les noves generacions, de com els formem, el per què, el context, i el futur. Com veus el futur d'aquesta formació? Jo soc de les que penso, de moment això no sé si es pot dir molt alt, però jo crec que ha d'haver-hi una una evolució molt important amb la manera en què formem les professions sanitàries, començant amb l'entrada a la universitat. Tenim un problema amb els números clausos, crec que ens deixem a fora gent magnífica, que serien molt bons professionals i que no poden entrar. Crec que el sistema no s'ho pot permetre i sobretot perquè ara estan creixent molt universitats privades que no tinc res en contra, però crec que és un element d'inequitat que podríem estalviar. Aquesta gent que no pot entrar, si no es pot pagar una privada, és una pèrdua pel sistema, no? Amb la qual cosa crec que alguna cosa hem de canviar perquè l'entrada a les professions sanitàries sigui d'una altra manera. Jo tinc algunes idees, però no és el foro. La carrera, en el concret la de medicina, crec que també ha de tenir un canvi brutal. Tu abans deies que hem millorat molt respecte a allò que jo vaig viure durant 3 anys i que vaig evitar altres 3. He millorat molt, però s'ha de millorar molt més. S'ha de millorar molt més i avui les oportunitats d'aprenentatge són tants que té molt poc sentit anar a una classe en un lloc on una persona em recita coses que jo puc aprendre perquè tinc a la palma de la mà, molt didàctiques i en qualsevol moment. La palma de l'iPad. Exactament. I pel que fa a la residència, els anys que passen als hospitals, cap a on ha d'anar això? La residència continua sent una manera molt bona d'aprendre perquè aprens basat en problemes reals. Això és insuperable. Hem de garantir, i jo crec que això hem de millorar molt, perquè hem de protegir, òbviament, el pacient i el pacient ha de tenir sempre la garantia de que hi ha una bona supervisió d'aquella persona que s'està formant, de que darrere sempre hi ha un especialista. Això jo crec que avui ha millorat ja moltíssim, en els últims 10 anys hi ha un canvi molt important, però el sistema en si de la residència és bo. A nivell, això és de ministeri, i aquí estem lluitant molt també, hem de garantir, com han evolucionat tant totes les especialitats, els programes formatius amb algunes coses ara es queden coixos perquè són programes que tenim del 2007 i estem insistint i demanant molt al Ministeri que cal l'actualització. Moltes comissions nacionals d'especialitat, entre altres en la que jo estic, fa anys que ja ho tenim preparat i fet. En aquest moment hi ha més d'una dotzena de programes actualitzats que estan demanant al Ministeri sisplau, publiquem-los perquè no pot ser que formem els residents en un programa de fa 20 anys. Les coses han canviat moltíssim. En la residència potser avui el problema fonamental que tenim és aquest. Necessitem una actualització d'aquests programes, que els especialistes la volem fer, però cal que políticament encaixi, que no s'acaba d'entendre molt bé. Hi ha coses de jutjat de guàrdia com que especialitats com anestèsia o medicina nuclear fins fa res es fonamentaven en un programa del segle passat, textualment. Això volia dir que seguir-lo era mala praxis. No? Tot això, en la residència avui en dia, el sistema, el que li falta és això, adequar-se als programes a la realitat actual i, a més, preveure cap a on anem.
ens agradi o no, i em sap greu perquè es parla molt i caure en un tòpic, però la intel·ligència artificial ha de donar un canvi radical a la forma com treballem, i els nostres residents s'han de preparar per a aquest món que serà en el que ells es desenvoluparan. Jo formo part d'aquests ingenus que creiem realment que estem vivint una època apassionant i que si ho fem bé, si gestionem bé el moment, els recursos i les oportunitats, podrem fer una medicina molt més humana. Perquè totes les eines que estan apareixent ens haurien de treure la feina que fem sense valor. Hi ha alguns estudis que diuen que el temps que podem dedicar a un professional assistencial a feina administrativa pot arribar a ser del 80%. Si aquest temps, una gran part o tot, el tenim per dedicar-lo realment a la feina pròpia de la nostra especialitat, sigui pacient, pipeta o aparell... Ostres, jo crec que guanyarem molt en professionalisme i en humanisme, no? En fer una assistència de molta més qualitat. Si no ho fem bé, el risc és alt també, no? Però l'oportunitat que tenim jo crec que és immensa i el moment apassionant. I tu on et veus en el futur? Fent què? Bueno, continuant formant, continuant portant la docència? O més temps d'assistència? No, l'assistència no m'agradaria deixar-la perquè aquest cordonet umbilical que tinc em continua donant un feedback que em va molt bé, però sí que és veritat, igual que la meva recerca o les meves publicacions o les participacions als congressos fins fa 4 anys eren sobretot de l'àmbit assistencial, ara crec que amb l'experiència acumulada i el que estem visquent i tal, crec que puc aportar molt més amb tot el que estem fent en l'àmbit de la formació i la docència, no? I tenim un projecte que ens continua sorprenent any a any perquè ens marquem objectius que durant l'any sempre apareixen nous reptes i tinc un equip fantàstic, fabulós, que té un entusiasme i una capacitat professional i humana brutal, i això fa que tenim feina per anys per continuar creixent, desenvolupant i obrint camins. I això em continua apassionant, per tant. Molt bé. Deixa'm acabar amb una pregunta personal relacionada amb els teus fills i amb la teva vocació de tutora, de formadora, d'acompanyadora. Ai, ai. Els vas acompanyar quan el moment, o estàs acompanyant-los al moment d'escollir? Has tingut una importància vital a la seva decisió o no? M'agradaria pensar que no. I m'explico. La meva parella, el meu marit, jo crec, i de fet ho ha verbalitzat, li feia molta il·lusió que fossin metges. No? I a mi em feia por. És més, perquè pensava que conscient o inconscientment els hi podríem fer ombra o ser un exemple que, hosti, jo això el que no vull, tinc molt clar, crec que la feina com a pares és que siguin autònoms i que busquin la seva manera de ser feliços sent competents, treballadors i bones persones, però amb el seu camí, no? I per això jo preferia que no ho fossin, no? Crec que ells han viscut a casa sempre un entorn de passió per lo que feien. Des d'aquell dia de Nadal. No? Des d'aquell dia de Nadal. I també és cert que han vist moltíssima dedicació i molta feina, no? I sempre deien una miqueta durant l'adolescència, això ni de lluny, no, perquè això és moltíssima feina i tal, mai serem... Bueno, i no són metges, però han fet enginyeria biomèdica, vull dir que alguna cosa probablement s'han contagiat, no? O sigui, no sé com ho he fet, però sí que és veritat que volia no tutoritzar massa, no? Jo crec que la nostra feina era això i que ells després triïn el que triguin, que siguin bons i que siguin feliços. Ja està. Molt bé, doctora. Moltes gràcies per les teves reflexions personals i professionals. Un plaer. Gràcies per haver passat aquesta estona amb nosaltres i continuem fent Vall d'Hebron amb tu. Moltes gràcies per l'oportunitat i un plaer. Ha estat Gràcies. molt de gust.